molt bon dia de Sant Antoni. En el nom del Pare, del Fill i de l'Espírit Sant, que Déu, admirable en tot el que ha creat, sigui amb tots vosaltres. Els animals, criatures de Déu, emplenen el cel, la terra i el mar. Participen de les diverses situacions de l'home i són associats a la seva vida. Déu mateix, que reparteix els seus beneficis sobre tots els éssers vius, no rarament es val del seu ajut, i per fer-nos entendre d'alguna manera els dons de la salvació, es val igualment de figures preses del món animal. Durant el diluvi foren preservats alguns animals en l'arca, i després del diluvi Déu els associa d'alguna manera al pacte fet amb Noé. Un anyell recorda el sacrifici de Pasqua i l'alliberament de l'esclavitud d'Egipte. Un gran peix salva Jonàs. Uns corbs alimenten Elies. Els animals s'ajunten a la penitència dels homes i participen de la redenció de Crist en tota la creació. Ara doncs demanem la benedicció de Déu sobre aquests animals per intercessió de Sant Antoni Abat. Nosaltres, homes que hem estat posats per damunt de totes les criatures, lloem el Creador de totes les coses. Donem-li gràcies i a més supliquem-li que a mesura que reconeixem la nostra dignitat, avancem sempre en el compliment de la seva llei. Déu ha creat l'home i la dona posats a la terra perquè en dominar tots els animals confessés la glòria del Creador. Lloem-lo i diem-li: sou beneïts, Senyor, que heu creat els animals i els heu donat perquè ens ajudin als nostres treballs. Us diem: que ens són de gran, Senyor, els nostres homes. Sou beneïts, Senyor, que ens heu donat la carn dels animals com a aliment per refer les nostres forces. Que ens són de gran, Senyor, les vostres obres. Sou beneïts, Senyor, que ens doneu la companyia dels animals domèstics com a solars dels vostres fills. Que ens són de gran, Senyor, les vostres obres. Sou beneïts, Senyor, que segons la paraula de Jesús ens heu donat un signe de la vostra providència paterna en els ocells del cel que vos alimenteu. Que ens són de gran, Senyor, les vostres obres. Sou beneïts, Senyor, que no pareu d'atraure'ns cap al vostre amor, valent-vos fins i tot a les criatures més humils. Que ens són de gran, Senyor, les vostres obres. O Déu, autor i distribuïdor de tots els dons, que en les necessitats i treballs dels homes els heu procurat una ajuda per mitjà dels animals, us preguem per intercessió de Sant Antoni que ens concedeu de fer un bon ús d'aquests animals necessaris per al manteniment de l'home. I també us demanem que beneïu aquest pa que repartirem per a que els protegeixi els animals. I també beneirem aquestes coques implorant a Sant Àgueda, no serà? O a Sant Antoni, els dos. Sant Àgueda i Sant Antoni. I que menja aquesta dolçó de les coques, doncs que sigui dolç també de cara als demés. Visca Sant Antoni! Visca! Vinga, com la música d'aquí de la part de l'altra meva cap allà. Ja ve la coca com volen el pa. Ai, que monos. No els deixes fotografiar, teta. Hola! Ai, mira els cordons. Oh,
No, no. S'arregla la panellita aquest. Ja s'ha agafat tant. Ja està? Tu l'aina. La compra ara amb aquest. Marxin cap a casa, que el pobre està... Un gat, així m'agrada. Així m'agrada, així m'agrada molt. Ostres, calla, calla. Si no señala, me pillo.